Demà ho deixem és un curtmetratge que parla sobre dos nois que actualment mantenen una relació oberta i el que estudia el curtmetratge és un moment molt concret que és quan un dels dos nois li explica a l'altre que s'ha posat al llit amb un altre noi que no és partícip de la parella en el moment present. M'interessa molt tot el que ve a ser les relacions que estan fora d'allò que defineix l'imaginari cultural. I el curt tracta una mica dels matisos i les textures d'aquesta relació no normativa. T'estimo. I jo? Els meus personatges estan basats en parts de mi mateix que a vegades entren en conflicte amb mi mateix, és a dir, dins de les contradiccions pròpies, a vegades en aquestes fissures apareixen personatges que poden personificar diverses maneres de veure el món i que després quan els llences en una casa és divertidíssim veure'ls interactuar i d'aquí sorgeix part de com són els personatges. I d'altra banda també sorgeixen de les persones que he anat coneixent al llarg de la meva vida. Jo crec que cada vegada que coneixes algú et vas quedant com en petits retalls de maneres de fer, maneres de pensar o fins i tot expressions o coses que diuen. Hi ha moltes línies de diàleg del que he anat escrivint que a vegades són retalls directes de coses que m'han dit a mi. Jo diria que el tema central de tot el que he fet fins ara és l'amor. L'amor o l'amor després de l'amor. La força aquesta que uneix a les persones és una cosa que em fascina i crec que ha estat present en el cinema des del principi del cinema, en totes les seves versions. I a mi una mica m'obsessiona aquesta idea de què passa amb aquest motiu universal, que tots el vivim d'una manera o una altra en el moment present. Com vivim actualment l'amor, com el vivim des de la dissidència, com el vivim des d'una pràctica que potser no és la que hem vist tradicionalment en el cinema i d'aquí sorgeixen totes les històries que he anat explicant fins ara, fins a dia d'avui. Two kisses, right. Claire says you guys know each other from college? College, yeah. She said you make movies. Yeah, it's a dog. What's it about? It's about gay sex and dicks. Okay. Yeah. She seemed really excited about this. Two gay guys in one house.